Donosti, una ciutat on la bicicleta s'expandeix amb força. Pujarem en un xites per visitar-la. Avui ens endinsarem en l'organització d'una cursa ciclista. Formar part del Club dels 100 Colls és un estímul per fer viatges en bicicleta pel món. Jo em dic Dani, sóc un noi de Terrassa, al costat de Barcelona, i vaig venir aquí de casualitat. La veritat és que tot va ser una casualitat darrere a l'altra. Llavors vaig arribar aquí i em vaig quedar super sorprès amb lo a gust que vaig estar. És a dir, portava un mes a la carrera, és a dir, a la universitat, i ja sortia amb la gent d'aquí, tothom em va acollir superbé. Igual també l'al·licient del tema del ser català em va ajudar molt. Vaig tenir molt bona relació amb una de les noies de la classe, que es diu Maria, que el seu germà es diu Gorka. I ja quan portàvem un any així, i encara ens faltava un any per acabar la carrera, ja teníem al nostre cap que volíem fer alguna empresa que fos diferent, que tractés els treballadors d'una forma diferent, de la que no, igual no estem acostumats a veure. No? Pues sabíem que estàvem en una ciutat que era molt maca, volíem fer alguna cosa nou, i jo sempre he sigut mecànic de bicis. Jo treballava al Decathlon de mecànic, i vaig pensar, pues una mica anem a associar-ho tot, veiem què podem fer. I llavors, just a la d'una de les casualitats, que un dia prenent alguna cosa amb el Gorka i la Maria, va venir un amic seu que acaba d'arribar a San Diego, havia arribat la nit abans, i ens va comentar que havia estat treballant a San Diego de bici taxi. És a dir, allà tu pots llogar una bici que et costa 10 dòlars al dia, i tot els diners que facis amb la bicicleta, doncs són diners que guanyes tu. I ens va comentar això i vam pensar, doncs aquí a Donosti no existeix això, per al tipus de ciutat que és una ciutat allargada, que junta tres platges, té una estructura de carrils bici molt bona, i vam pensar, doncs pot ser que aquest sigui una de les possibles empreses que es puguin fer, una de les noves coses que puguem aportar nosaltres. De Barcelona he vingut aquí a treballar. Aquí em diuen Chitas, allà em deien Trixis. No sé què significa, Chita. Es un bicho, una mona. Molamos una chita. Chita, como un gato grande. No. Chita fue una idea de Dani, el nombre, y bueno, proviene de la palabra chirrinda, que es bicicleta en euskera, y taxi también, una unión de las dos palabras. Llavors, el tema estava una mica, aviam com encaixaria en la proposta a l'Ajuntament, si els agradaria, si no, i va ser, és a dir, genial o millor. És a dir, nosaltres vam presentar la iniciativa un cop ja ho havíem treballat amb el Gerald de Barcelona. Des de Trixi de Barcelona hem tingut un aport molt, molt gran i molt bo. Vam presentar la idea a O'Donnell Orza, l'alcalde d'aquí de Sant Sebastián, perquè vam presentar com una presentació, unes fotos i tal, i llavors el primer que va fer al veure va dir: ¿Vosotros creéis que esto es posible llevarlo aquí a San Sebastián? Y nosotros, sí, de esto se trata, es lo que queremos hacer. Y ahí, ¿cómo no he podido caer yo antes? Yo, si lo hubiese sabido, lo hubiese traído yo. Eso es perfecto para la ciudad. Me encanta, me encanta. Queríamos encontrar un buen equipo de gente. Gente que fuera simpática, sobre todo. Las piernas era algo secundario. Y la verdad es que hoy en día tenemos 8 o 9 conductores y estamos muy contentos porque tenemos un grupo que, sobre todo entre ellos, se llevan muy bien. Hay mucho compañerismo, que es lo más importante. Iba con mi chica y vi a los jefes, vi a los majos que estaban en una esquina y estaba una chita. Entonces en Cuba había hecho algo así más o menos, ¿no? Ya había intentado sobrevivir con un bicitaxi. Al estilo cubano. En la universidad me encontré un anuncio que ponía que era lo de la chita y eso, les llamé y hablé un poco con ellos. Me gustó el tema y bueno, aquí a pedalear un poco. Pues llegué acá con la idea de conocer, de pasarla bien y de trabajar cómodo. Por suerte, el trabajo que estamos haciendo es cómodo, es tranquilo y el lugar es alucinante, está muy bien. Bueno, he pensado de hacerle una foto a esa gente que no tiene un recuerdo de la bicicleta, que está muy bien el paseo y todo, y estaría bien tener un recuerdo para siempre, ¿no? Una fotito ahí. Las cosas que tenía muy claras es que un fet molt representatiu de lo que seria la imatge dels bicitaxis a Donosti era, pues, els treballadors. Per nosaltres, el lema que vam tenir al moment de seleccionar-los era: per nosaltres són com els ambaixadors de Donosti a la gent que ve de fora. Molta gent marxarà simplement amb la impressió que li ha donat el conductor del bicitaxi, que haurà pogut passar mitja hora, una hora, o simplement haurà parlat amb ell i no haurà pujat a fer un viatge. Sí.
Es sensacional, ¿eh? Hombre, siempre se echa de menos tener otra chica aquí conmigo, porque... Al menos para decirle cosas a los chicos por la calle, que están todo el día diciendo de las chicas cosas. Y me siento yo aquí como, ojo, oh, vale. Aquí els carrils bicis se'ls diu videgorris. Vide vol dir com carril o via, i gorri vol dir vermell. Els carrils bici d'aquí estan pintats de color vermell, i per això pues, el videgorri, pues, carril bici, carril vermell. Llavors, tenia una estructura molt bona la ciutat de Donosti. Tenia molts carrils bicis, faltava enllaçar-los igual. És que la gent d'aquí és com molt activa, li agrada molt utilitzar la bici per anar a treballar, agafar la bici per anar a qualsevol lloc, que quedes amb els amics, vas amb bici, i a més la infraestructura d'aparcaments de bici també és molt bona, és a dir, pots aparcar la bici a molts llocs, fins i tot arriba fins i tot al punt de que la gent agafa tant la bici que arribes a aparcaments i és que estan plens, mires aviam quin arbre està lliure per poder posar la bici, hi ha dos bicis a cada arbre, i a moments que has de fins i tot caminar per poder aparcar la bici perquè és que no tens llocs per aparcar-la. Tota la via de Videgorris d'aquí de Donosti, aquí tenim la Conxa, que seria el passeig més important, el que utilitzem més nosaltres, però podríem anar fins aquí, a la zona d'universitat. Llavors, fa 5 anys vam fer una inversió molt forta a l'Ajuntament d'aquí de Donosti, que va ser enllaçar tots els carrils bicis de tal forma que poguessis anar per tota la zona plana sense trepitjar ni un carrer de bus, ni un carril d'un cotxe, és a dir, no baixar del carril bici, i a la vegada no haver de pujar a cap de les voreres. Per bé. Llavors, també, el fet que ajuda molt a l'utilització de la bici és la relació que hi ha entre els vianants i les bicicletes. La veritat és que aquí, quan una persona ha de creuar un videgorri, un carril bici, mirarà a banda i banda. És a dir, és com si travessis una carretera. És una carretera per a les bicicletes. Llavors, és com que això pues, et dona molta seguretat, també, perquè no és com a Barcelona, que hi ha sempre gent pel mig dels videgorris, dels carrils bicis, que no s'aparten, que creuen sense mirar. Llavors, vas amb bici com molt atent a el que pugui passar. No? Aquí també has d'anar atents, per suposat, però saps que la gent et respecta molt més. Hi ha unes línies vermelles supersenyalades abans de travessar el carril, com vigilant que vas a travessar una carretera de bicicletes. Llavors això fa també que estàs molt més agradable. El fet d'utilitzar la bicicleta la pots utilitzar sense perill. Que no pararà, no? És a dir, tenim sortida i està agradant moltíssim a la ciutat, tant a nivell dels ciutadans, a nivell dels turistes, que els agrada moltíssim poder visitar aquesta ciutat, que per això, sobretot per les característiques que té geogràfiques, és molt, molt agradable circular en bicicleta i és molt agradable fer totes les voltes en bicicleta. A ritmo de pedal en euskera. Seguiría bicicleta en el ritmo arequino, así, con ritmo en bicicleta o así. Superman és una figura en la qual el cos pren la posició com el superheroi que tots coneixem. És a dir, saltes, deixes anar els peus totalment enrere, t'estires totalment com si fos en Superman i per fer la recepció tornes a lloc als peus per rebre la caiguda. L'Eulàlia ens explicarà què hem de prendre durant la nostra sortida en bicicleta. El que és important quan un agafa la bicicleta i que normalment què pot fer? 2 hores, 3 hores, a veure, si no són de competició, un no fa 8 hores de bicicleta. Per tant, el que és molt important és cada 20 minuts, el que us comentava, que vagin fent ingestes de líquids i que portin glucosa, perquè aquests dipòsits que es van buidant, amb aquesta glucosa els tornem a omplir. I així anem mantenint tot el que són el temps de fer bicicleta. Què ha de ser? Líquids, barretes energètiques? Aquí hi ha una mica el dilema. Jo la veritat és que mentre l'organisme ingereixi energia cada 20 minuts o mitja horeta i que aquesta energia que ingereixi a més porti minerals, em sembla fantàstic. El problema és que les barretes no porten aigua. Val?
Llavors, és una manera poc pràctica pel ciclista, perquè, clar, és molt més pràctic agafar una beguda i prendre-se-la, que agafar una barreta i començar a mastegar i obrir, d'acord? I a part d'això, la manera de... El prendre barretes implica no beure líquid. Llavors, una manera d'assegurar la ingesta de líquid, de minerals i de glucosa són aquestes begudes isotòniques que portes a la bicicleta i vas bevent. Ara, les barretes també són bones. Vaig entrar al món de la bicicleta per casualitat. Jo sempre és una anècdota que l'explico perquè m'agrada explicar-la. Jo visquia a Barcelona i jo venia a Parets doncs, fins de setmana, festes, vacances i tal. No? I a través d'un veí al cap de casa, d'una bicicleta vella que hi havia per allà per casa, la vàrem arreglar i vàrem començar a sortir. Amb la gran sorpresa de que un dia, passejant els dos per la Roca, doncs, bueno, ens va adelantar un grup de 7 o 8 i la paraula bon dia a les 7 del matí, dita per 8 o 9 persones, jo feia molt temps que no la sentia. Jo, per la meva feina, sortia de casa a les 5 del matí i l'anècdota l'explico que un dia sortint per la porta, surto de casa i passava una pobra noia i li vaig dir bon dia i del susto va anar per a l'altra banda del carrer, no? L'altre dia, i m'ho deia una persona que té cert pes en el món del ciclisme, i puc dir el seu nom, que és en Miquel Poblet, a Sants, el mes d'agost, em deia, amb tots els entrebancs, amb totes les coses que hi ha, amb tot el que hi ha darrere del ciclisme, com tens ganes de tirar endavant doncs, una volta un criteri, una volta al Vallès? Però jo sóc dels que dic que algú tenim que tirar del carro. Vull dir, encara que es diguin mossequistes, encara que a vegades la gent no comprengui, jo puc dir que hi ha moltes satisfaccions darrere d'aquestes coses. L'organitzador tenim que començar a saber connectar amb les persones que tenen que portar la seguretat d'una cursa. Primer de tot, saber realment quina cursa vols fer, quina categoria vols muntar i on vols arribar amb aquella categoria. Jo diria que l'esquema és trobar un circuit, si és circuit urbà, intentar posar-lo al poble el millor possible, buscant doncs, un circuit mixte que hi puguis tindre pujada i puguis tindre recuperació. Això porta, lògicament, si vols fer un muntatge d'aquests, tens que portar, doncs, com mínim, jo sempre dic el mateix, tens que tindre comptar quantes cruïlles tens, quantes entrades de carrers. Aquí tens que comptar que tens que moure unes 50 o 60 valles, com mínim, pels tancaments. Tens que tindre un pòdium, si possible, un pont amb torreta de cronometratge. I jo sempre vaig ser el ferm defensor de que totes les curses havien d'anar a dues ambulàncies. Per poder cobrir tots aquests punts, quins punts són les cruïlles més perilloses i sobretot les entrades i sortides dels pàrquings per poder donar sortida. Això, bueno, doncs, compte en dos, compte, és molt 20 o 30 persones. Fuerzas, salgan todos ya fuerzas, por favor. Si parlem ja que la cursa surt de la població, arriba a una altra població, comptem amb l'apoi dels Mossos d'Esquadra. Vull dir, que ells fan la seva tasca de seguretat i de frenament de la velocitat dels cotxes, que ens protegeixen tot el que és la càpsula de competició, però tu tens que tindre unes motos d'enllaç, que són les teves motos, que tenen que anar coordinades amb Mossos d'Esquadra i, a més, amb organització de carrera. Que si està en bandera, que és por algo, que si les indicamos a la derecha o a la izquierda, que lo hagan. Quina tasca fan els de les motos? Pues tota aquella tasca que no poden fer els Mossos d'Esquadra. Pues el cobrir una cruïlla, senyalar pues una rotonda, senyalar una obra que puguis trobar-te per la carretera. 10 o 12 Mossos d'Esquadra, 6 o 7 motos, més 10 o 12 més de Protecció Civil, pots anar a una mitjana de 40 o 50 persones de control.
Quan parlem de càlcul de carrera, que és el que els Mossos d'Esquadra diuen, és des que comença la primera bandera groga fins que arriba la bandera verda que dona al final. Això és càpsula. Des de que el motorista de bandera groga li fa el primer intent de parada, que li diu que diminueix la marxa, que el col·loca en un punt estratègic perquè no es pugui moure, que llavors ve el bandera vermella i ho acaba de rematar, ho acaba de posar bé, fins que passa la bandera verda, en aquests moments, aquí a Catalunya, sobretot aquí a Catalunya, podem dir que el temps que passa no és més de 5 minuts. Podem dir això perquè es va arribar amb una entesa amb Mossos d'Esquadra per evitar aquestes esperes tan llargues. Jo sempre he tingut una mateixa visió. A mi m'és igual organitzar una cursa d'infantils o de benjamins que una cursa de professionals. Vull dir, el sistema logístic per fer les coses ben fetes és la mateixa. Però a casa tu pots trobar-te una pilota de futbol, però segur que hi ha dues bicicletes. Doncs aprofitem aquestes coses, intentem portar el ciclisme a les escoles, que això és molt important, i desmitifiquem una miqueta el tema risc. Sí que n'hi ha, no tenim que enganyar ningú. Jo animaria els pares que no tinguessin por i que portessin, si li agrada la bicicleta, primer que disfruti i que l'agafi, que és molt bo. Tenim mainada i encara no poden anar amb bicicleta? No per això deixarem de gaudir d'aquest vehicle. Avui muntarem una cadireta per transportar la mainada. Collarem la base que tenen aquests tipus de cadiretes al tub del seient. Aquesta base ha de posar-se a una altura perquè la cadireta no toqui amb el pneumàtic de la roda del darrere. Aquestes cadiretes tenen l'avantatge que es poden treure molt fàcilment. Si la mainada no viatgen amb nosaltres, tan sols cal pressionar un botó. Els ciclistes per carretera podran circular en fileres de dos, col·locant-se d'un en un en trams de poca visibilitat. Vaig començar a anar amb bicicleta fa uns 30 anys. Sortíem per aquí a la vora, poca cosa, anàvem bastant a veure coses. Fèiem servir com a mitjà de transport, anàvem a veure, recordo, els concursos de castells, sobretot a Tarragona, a Vilafranca, a Valls. Bé, jo començo a anar amb bicicleta amb 30 anys, és a dir, a una edat, per dir alguna cosa, avançada. Vaig trobar-me que, tot i que no tenia tècnica d'anar amb bici, perquè no hi estava acostumada, sí tenia fons perquè venia del món de l'atletisme, que sempre havia corregut i tal. I això em va ajudar doncs, a trobar-me de seguida bé, per poder anar allargant. I, bueno. Hi ha un moment important, deu fer 20 i escaig d'anys, en què a mi em diagnostiquen una malaltia a l'esquena, una espondilitis, i el metge em diu que m'he de moure, com més em mogui millor. I inicialment el que faig és apuntar-me a un gimnàs. I al gimnàs vaig aguantar un parell de mesos, perquè allò d'estar allà dins tancat era bastant insuportable, no? Llavors vaig agafar més en sèrio la bicicleta i també la idea de fer estirament sempre que tornes d'anar amb bicicleta. A mesura vaig anar sortint amb bici, em va agradant, i de començar doncs, a fer 20 quilòmetres, 50, 100... fins a alguna marxa que hem arribat a fer de 600 quilòmetres a Noruega. És a dir. Com qualsevol cicloturista, primer vols anar a pujar a Montserrat, després vols anar a pujar al Turó de l'Home, acabes al Tourmalet, a l'Alpe d'Huez o a l'Angliru, no? I això s'ha anat embolicant. I llavors va haver un moment que vam conèixer amb una gent de França, que són els que van fundar el Club dels 100 Colls, que és un club on s'integra la gent que, com a mínim, ha pujat 100 colls diferents. No? I bueno, aquest club, doncs, a part d'integrar aquesta gent, doncs, el que fa és com una petita classificació entre els seus socis de veure quin ha pujat més. No? I llavors, doncs, bueno, el que deia, això es va embolicant i al final doncs, el que vols és competir amb els altres socis del club i anar ampliant la teva col·lecció de colls pujats. No? I així doncs, vam començar a Catalunya, vam continuar per Espanya, per França, per Itàlia i bueno, per tota Europa. I
i part de l'estranger ja buscant colls, no? Perquè han de ser sempre colls diferents. Jo em trobaria per aquí al mig, que porto actualment uns 1.200 colls diferents pujats, però vaja, el que em porta més em porta 6.000, o sigui que una bona palissa. El club d'aquest de 100 colls té unes normes que en diuen les regles del joc. És un joc, és evident. La manera de justificar que un ha pujat un coll o no l'ha pujat és merament la paraula, no hi ha altra manera de demostrar-ho, perquè ni amb una fotografia del coll, amb una bicicleta al costat, demostres que l'has pujat en bicicleta, el pots haver pujat en cotxe i treure la bicicleta quan arribes dalt. No? Llavors, l'única manera és la paraula. I dues normes bàsiques perquè un coll sigui considerat coll. I és o que tingui una placa que ho digui, o que surti en un mapa de carreteres com a tal coll. No? Per exemple, doncs, el coll de la Bonaigua, tots els mapes de carreteres doncs, senyalen que allò és un coll. En canvi, doncs, tu puges a Montserrat i allò no és un coll, perquè ni ho diuen els mapes ni hi ha cap placa que digui coll de Montserrat. No? Llavors, bueno, aquí està l'enginy de cadascú en buscar mapes que posin doncs, que allò és el coll de Can Massana o coses d'aquestes. No? Si el trobes, doncs, llavors aquest. Si tu pots demostrar que allò és un coll, pues, amb aquestes dues característiques, doncs llavors doncs, te'l pots apuntar. Nosaltres el que fem moltes vegades és desplaçar-nos amb cotxe, fins, no sé, si vas a Itàlia, doncs normalment pots anar en cotxe, o a França pots anar en cotxe, no? Però no sempre anem en cotxe, llavors a vegades hem anat en barco, quan hem anat a les illes, vas amb avió, vas amb tren, i les bicicletes pateixen, cops sempre n'hi han quan et desplaces por ahí, no? Sobretot amb els avions és bastant tremendo. Llavors, doncs, no anem amb bicicletes d'alumini, bicicleta quadro de ferro, i no és que hagin de ser uns tanques, però bueno, unes bicicletes, diríem, de les de fa 20 anys, no? Una mica. Ens agrada anar doncs, amb les bicicletes i anar a dormir a l'hotel per poder descansar bé i tal. També, a vegades, en funció del destí, com abans comentàvem, per exemple, aquest estiu que hem anat a l'Himàlaia, allà no era possible doncs, dormir en hotels perquè no n'hi havia amb la ruta que fèiem, llavors dormíem en tenda. És a dir, quan el lloc no ho permet, si les ganes de són d'anar-hi, doncs, també si convé dormim en una tenda. Però a poder ser doncs, en un lloc confortable, amb descans, una bona dutxa, són coses a disfrutar-ho també. Darrerament, doncs, bueno, al cap de 30 anys d'aventures per les carreteres aquestes del món, doncs, un doncs, va acumulant petites històries i vol donar a conèixer doncs, experiències que ha tingut i que creu que pot ajudar amb els que comencen. No? I llavors doncs, vaig començar a barrinar la idea de fer un petit llibre que recollís consells, històries, aventures, coses que puguin servir amb algú. Això al final ho vaig muntar com un relat entre quatre amics que van en bicicleta i que fan una travessa de la península Ibèrica, des de Finisterre fins al Cap de Creus, i que llavors van xerrant de temes ciclistes, no? Tant de preparació com de mecànica, de tot el que se'ls presenta. I en aquesta travessa el que intenten és pujar el màxim de colls possible. Es citen en el llibre aquest fins a 600 colls diferents, dels quals es donen les característiques bàsiques, com poden ser l'alçada, el quilometratge, el percentatge, les pendents més dures, i es fa algun petit comentari, però una cosa allò de 4 o 5 línies per cada coll, no? Excepte els colls més coneguts, que s'hi posa alguna anècdota i alguna cosa d'aquesta. Vianant, quan travessis un carrer, recorda que les bicicletes no fan soroll. Es tracta de no posar els peus a terra. La bicicleta sembla que vola, però no es desenganxa de terra. No tens on posar la bicicleta, o fins i tot no tens bicicleta, encara que et seria útil? La bicicleta compartida pot ser una solució.
s'ha proposat fer l'home de ferro. Si el futbol fos alguna de les tres proves, ho tindria força fàcil.